Benvinguts a Vides Exemplars, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 5. Comencem. Ens trobem a Pontevedra, a la botiga d'un apotecari. Un apotecari molt conegut i popular a la ciutat, anomenat Don Perfecto Feijó. La seva botiga té una bona clientela, però en aquests moments està la cosa tranquil·la. No hi ha ningú, i el senyor Feijó aprofita per feinejar a la rebotiga. Ha entrat un client. El senyor Feijó no se n'ha adonat. No obstant, uns ulls observen el client. Una veu exclama en gallet: «Xente na tenda». El senyor Feijó ho ha sentit i surt. Efectivament, hi ha un client. Al despatx hi surt. Els ulls que han mirat el client abans l'observen marxar i el segueixen fins que estan fora del seu abast. Alguna altra vegada passava. Entrava gent i si el senyor Perfecto no se n'adonava, la veu sonava, dient: «Don Perfecto, parròquia». De fet, aquest era un ésser que feia de molt bon guardià. Si entrava algú amb un aspecte no gaire recomanable, la veu li deia: «Aquí no en se fia». De tota manera, algun cop es sentia bromista i li deia a l'amo de la botiga: «Don Perfecto, a despatxar». I quan Don Perfecto sortia, la veu li deia: «Enganyeixe». O sigui, t'he enganyat. Tampoc els capellars ni els clergues li caien gaire bé. Quan entrava un, exclamava: «Ha entrado un cuervo». I començava a imitar el seu cant. De fet, hi havia vegades que el nostre amiguet començava a insultar algun client que per alguna raó no li agradava el seu aspecte. Però qui era aquest ésser que muntava guàrdia a la botiga de Don Perfecto Feijó? Ens remuntarem a l'any 1702, en els anys de la Guerra de Successió. A la mort del rei Carles II, home de salut, diguem que fràgil, no va tenir descendents. De fet, la causa de la seva mort amb 38 anys va ser: halláronse las entrañas, hígado y pulmones cancerados, el corazón seco y consumido. En el riñón 3 grandes cálculos, un solo testículo negro como el carbón y la cabeza llena de agua. Va morir i encara va viure prou. Va canviar de testament diverses vegades, ja que les potències europees i els diversos regnes de la península volien una dinastia o en volien una altra. Tenim, per un costat, els partidaris del pretendent Carles d'Àustria, que estan aliats amb Anglaterra i Noruega, i per l'altre, els partidaris de Felip d'Anjou, que estan aliats amb França. A la Ria de Vigo, concretament a l'estretxo de Rande, es varen interceptar per part de la flota anglesa uns vaixells que venien carregats amb diverses mercaderies provenents d'Amèrica. Aquests vaixells varen ser enfonsats i molta part del carregament o es va perdre o es va requisar per part dels anglesos. Però un carregament d'aus exòtiques va poder ser rescatat i molts d'ells varen arribar a Vigo i d'allà a diversos punts de Galícia. Es desconeix la data exacta de naixement del nostre protagonista. Es sospita que seria pels voltants de 1891 i es sospita que seria un dels descendents d'aquests papagais que varen ser rescatats. Seria el nostre protagonista. El nostre amiguet seria regalat a Don Perfecto Feijó per un amic seu anomenat Martín Falles, que era director de la banda musical militar de Pontevedra i diguem que va tardar una mica a adaptar-se. El seu caràcter era rebel. El seu amo de tant en tant li deia en gallec: Si collo la vara, que això vol dir si agafo el bastó. Va ser una de les primeres frases que va aprendre. Tan rebel i busca-raons era que el seu amo li va posar el nom del Loro Ravachol. François Claudius Königstein, conegut també com a Ravachol, va ser un anarquista que hi va haver a França. Va ser condemnat a mort i va esdevenir una mica un mite. De fet, se li va composar una cançó anomenada La Ravachol. Aquesta cançó parlava de lo bonic que era el so de la dinamita que els burgesos panxuts i els senadors corruptes i els diputats ambiciosos tard o d'hora tastarien. Tornem al nostre amic en plomes, que no sabem d'on ha pres un florit vocabulari on abunden les paraulotes. De fet, per no rebre els carinyosos apel·latius, el nostre plomífer protagonista podies intentar subornar-lo oferint-li alguna galeta. Llavors et deia: «Veite de ahí, flambón». «Fuig d'aquí, llaminer». A vegades, quan Don Perfecto tenia clientela, el nostre protagonista solia endevinar o directament dir-li a l'apotecari què volia el client abans que aquest obrís la boca. Un cataplasma de romaní. El nostre papagai tenia criteri, i si no te'l guanyaves o directament t'agafava mania, podia dedicar-te a tota mena d'insults. A l'escriptora Emilia Pardo Bazán la va anomenar Puta. Un dia, a l'expresident de la República Emilio Castelar, un home barbut, el va denominar Demo das barbas. o sigui, dimoni barbut. El president del govern, Montero de los Ríos, tots gallecs i tots polítics, també el va saludar dient Ladrones, ladrones. solia estar a la rebotiga, o a la botiga, per fiscalitzar tot el que allà s'hi feia. I a vegades li agradava estar fora, on
on veia la gent i es divertia més. Com hem dit abans, els capellans i tot l'estament eclesiàstic li recordaven al nostre amic els corbs. Feia el soroll d'aquests animals quan en veia un. Cosa que emprenyava els reverendíssims sants barons. I a més, quan es sentia la missa des de la catedral i el lloro la imitava intercalant insults. Quedava maca. De fet, un dia un dels capellans va enfadar-se d'allò més i va anar a queixar-se a Don Perfecto, quan anava encapçalant la processó pels voltants de l'església del Sant Polgairo. I el nostre protagonista li va dir: Bàrbaro, si colla la mare. El nostre protagonista era famós, molt conegut. Tant ho era que l'alcalde va parlar amb Don Perfecto i li va dir si el deixaria actuar en una representació que es faria a la festa major. Tenia un guió que se sabia bé, compost de paraules que ja sabia. En els assajos ho va fer d'allò més bé, tot i que els seus companys d'escena, de tant en tant, havien de sentir algun insult. Segur que era perquè no ho feien bé i molestaven el nostre dibu. Però, a l'hora de la veritat, la nostra estrella va dir el que li donava la gana, paraulotes, evidentment, i després de posar vers als seus companys d'escena, va ser retirat davant la riota i els aplaudiments del públic. Si colla la mare. Segur que ho va dir. El nostre protagonista va morir el 26 de gener de 1913. Es diu que per un empatx de galletes mullades en vi, tot i que va haver algunes veus que deien que havia estat enverinat per algun humà, que no suportava els seus insults. El dia següent, els diaris El Diario de Pontevedra i la Correspondencia Gallega varen fer-se ressò de la tremenda i desconsoladora notícia. El seu cadàver va ser exposat a la Casa de les Cares, fins al 5 de febrer, que va ser inhumat a una finca que Don Perfecto Feijó tenia a Morente. La cerimònia va consistir en una processó on cada integrant portava un llum fúnebre. L'escriptor Gonzalo Torrente Ballester va crear el 1972 la novel·la La saga fuga de J.B., on es recrea una botiga on un apotecari anomenat Perfecto Reboires també té un lloro, clarament inspirat en el lloro Ravachol. En un passatge es diu: Don Perfecto Reboiras era propietario de un loro y de una botica, el cual se columpiaba en su percha junto a la jamba de la puerta los días de sol, o en un rincón de la tienda los días de lluvia, y avisaba a su amo. Perfecto, tienes clientes. O bien, cuando a las chicas del pasaje de la Violada les tocaba inyectarse su neosalvarsan, gritaba. Perfecto, las putas. Si hacía sol les decía chicoleos, y si había viento las insultaba. Des de l'any 1985 es commemora per Carnestoltes l'enterrament del lloro Ravachol, ataviat cada any amb uns colors i una disfressa diferent en funció dels esdeveniments d'actualitat. Primer es feia els divendres de cendra, però més tard s'ha traslladat en diumenge perquè sigui més multitudinari. El nostre simpàtic protagonista té una estàtua davant de l'església de la Peregrina, a la plaça del mateix nom, molt a prop on tenia la botiga Don Perfecto Feijó. També li han dedicat uns pastissets anomenats Robolochitos. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair al meu amic Àlex, que ha posat veu a qui diu de què va morir Carles II d'Àustria, i a Don Perfecto Feijó, i del meu amic Marc, que ha posat veu a qui relata un tros de la novel·la de Gonzalo Torrente Ballester. Dit això, ens acomodem fins la propera. Adéu-siau!